Companys, companyes, avui hem mantingut una reunió amb l'administració per tal de tractar sobre el contingut de la proposta d'instrucció que regula les incapacitats temporals i les justificacions d'absència per motius de salut i per assistència a consulta mèdica dels membres del cos de Mossos d'Esquadra. Us hem de comunicar a tots i a totes que el text que proposa l'administració és clarament discriminatori respecte del col·lectiu del cos de Mossos d'Esquadra. Més enllà de que la resta de funció pública tenen regulat fins a 24 dies l'any, nosaltres disposarem, segons aquest text, si no es modifica, únicament de 12 dies. Per part del Sindicat Autònom de Policia, nosaltres entenem que no s'està afrontant veritablement els problemes laborals que hi ha dins del cos. Nosaltres pensem que s'hauria d'entrar al debat de regular els horaris i recuperar dies de pes. Pensem que, un cop més, tota l'argumentació per part de la Subdirecció General de la Policia se centra en la pròpia idiosincràsia del cos, sempre en termes absolutament discriminatius envers del cos de Mossos d'Esquadra, i la postura del SAPUGT amb el proper Consell de la Policia d'aquest divendres, d'aquesta setmana, serà que sol·licitarem que es continuï negociant aquesta instrucció o, en tot cas, si s'imposa, s'imposarà unilateralment per part de l'administració. Si voleu tenir la descripció detallada del curs de la reunió o voleu tenir una informació més concreta, sisplau, consulteu la nostra pàgina web, consulteu el vostre delegat sindical o llegiu-vos la circular interna que ha tret el Sindicat Autònom de Policia. Moltes gràcies.